deixar passar per alt és preguntar per la imatge que hi havia del Crist de la sala de comissions d'un quadre antic i en un valor patrimonial de la Mare de Déu de Desemparats que he de recordar, i un altre quadre d'un altre Crist que també possiblement tenia un valor patrimonial que estava en la sala de comissions. Lamentem profundament la seva retirada, no ho entenem perquè estem parlant d'una qüestió que a base de ser, a part de ser una imatge religiosa, és una imatge patrimonial i artística i no sabem o que preguntem també si hi haguera hagut així algun zurbarán o algun quadre de la Mare de Déu o en un edifici històric i patrimonial si vostès l'hagueren retirat. No sabem els motius perquè per algunes coses presenten una moció perquè se debata en els grups de l'oposició i per les altres coses prenen decisions. Entonces la pregunta és quins han sigut els motius per la seva retirada, on estan aquestes imatges, aquests quadres i aquesta talla escultòrica, quines són les mesures de conservació que s'han pres per a que no se deterioren, si en el cas que estigui guardat i que no s'afecti mal, per suposo. Jo de moment si vostè no ha aclarit jo les detalles, a mi no se m'ha explicat absolutament res. Jo he plegat així i veig que falta una part patrimonial d'aquest edifici i que no sé si està guardat. I ho ha dit, el primer que he dit és que s'havia guardat, no sé què s'ha fet, me sorprèn que no s'ha comunicat, que no s'ha escascut, igual que per una qüestió de caràcter religiosa que s'ha portat a sometiment de votació d'aquesta sala plenària. Sí, menys mal que estem en democràcia, per això ho ha portat vostè i ha presentat una moció per a que fora retirada, sí, menys mal que estem en democràcia, és tota la raó del món. Però la qüestió i les preguntes és quins han sigut els motius, quins han sigut que siguin uns símbols religiosos, si han sigut per qüestions que se'ls han enviat al restaurant. Preguntem també si se va fer el mateix que en la de Xelet, que n'hi ha baix en la porta d'entrada de l'edifici, una talla que n'hi ha, una escaiola que n'hi ha en l'entrada de l'arc principal a la banda de darrere de l'edifici i que si per qüestions religioses si també se van atacar totes les espilleres que porten, que són des de l'època del segle XV, porten una bola que significa la bola del món i dalt de la bola una creu de caràcter religiós, evidentment, com pot ser una creu cristiana, que significa el cristianisme en el món, però no sabem que això és religiós. La talla está guardada en el archivo municipal, está d'altres dependències municipals. Per tant, li demane que retire el granit, li demane perquè és que, això sí que me parece erróneo. Això sí que me parece erróneo, lo que vostè ha dit. I bé, s'ha retirat simplement per la mateixa qüestió que s'ha presentat la moció, perquè estem en un estat confessional i el que marca la Constitució i fent complir la Constitució és que qui té que presidir els plenaris sí, però té que presidir una foto del rei i ahí està la foto del rei complint la Constitució. Ja està, això és resistent. I si demanem un informe als tècnics municipals ens diran que aquesta classe de la talla no s'hi pot posar. I això ens ho diran els tècnics. Per tant, està guardada, està ben guardada i ja està. Per a que se quede tranquil. Vaig a fer-li un brec, però abans de fer-li el brec vaig a fer-li l'argumentació corresponent. Mire, una no considera que serà l'arxiu el puesto més ideal. L'arxiu és una voluntat d'amagar una imatge que a banda de ser religiosa té un valor patrimonial i artístic. Si vostè m'ho diu perquè per una qüestió de presidència de la sala de plens ningú puesto parla de les sales de reunions o de comissions i vostè ha llevat dos quadres. No, disculpa, però va al prec.
En ninguno de los dos, en ningún puesto fica que no pueda estar presente això. Jo m'imagino que els edificis de caràcter públic, si hi ha aquest escenari, no cal treure totes les àrees i totes les imatges religioses del Museu del Prado, perquè estamos en un estado de igualdad profesional. Pero si las imágenes religiosas que tienen un valor patrimonial y cultural les considerem com les considerem, pues és una qüestió d'interpretació seva. El meu pre és clar i que se prenguen i que s'inicien per part de la corporació, que se prenguen per part de la corporació les converses que se creguen oportunes en el rector de la parròquia dels Sant Reis per a que aquestes imatges, si la parròquia ho considera així i donar la seva postura des del nostre punt de vista intolerant front al patrimoni municipal, que siguin depositades en l'església i que puguen ser anades i visitades i venerades per els veïns que ho consideren també. Molt bé, li agarrem el pre i era una de les decisions que s'havia seguramente que vas a depender de la solución al problema, las que llevan sense tindre la solució. Que un problema que vostès han sentat. No había ningún problema, el problema lo intenta usted, pero bueno, la cuestión es que la vas a llevar y el job del CRIS, pues evidentemente es la gerencia parroquial. Y hablaré en el rector per a veure de quina manera se estipula una sessió o